Sí, és un partit fora de casa que serveix per reflexionar del que ha sigut, no? I fer una mica de resum. Numèricament, a nivell de dades, és objectiu que l'equip només ha guanyat un partit, que objectivament és aquest, la dada que existeix, no? Però la realitat és que a nivell de joc i a nivell d'actituds, l'equip ha pogut aconseguir doncs, més punts dels que ha aconseguit, però també jo sempre soc dels que pensa que no serveix mereixer punts, sinó que s'han d'aconseguir. Subjectivament has d'intentar aconseguir i treure les màximes dades, tant positives com negatives. I al final, doncs, quan fem el resum de la temporada d'aquí 15 dies, doncs, també t'hauràs de quedar amb la valoració que fan els altres equips quan competeixes amb ells o com parlen de l'equip, no? I això al final és un aspecte que et guanyes no només com a local, sinó també com a visitant. I en aquest aspecte doncs, ja no només és una opinió personal com a entrenador o de club, sinó del que opinen la resta d'equips de la competició. Doncs bé, esperem jugar contra un equip que aquesta temporada va fer una inversió molt, molt gran, tant a l'inici de temporada com al mes de gener. Té jugadors de molt talent, jugadors que podrien estar jugant a segona divisió A, però és un dels exemples que demostra que la competició és molt dura i a vegades no tenint les millors eines per poder guanyar partits t'assegura poder guanyar-los, no? I juguem en un camp doncs, que s'han fet forts durant tota la temporada, han guanyat a tots els rivals de la part alta, a més fan un bon futbol i evidentment doncs, voldran acabar la temporada amb un bon joc, no? I a més també tenen el component de jugar-se la Copa del Rei, la classificació per la temporada següent, que potser són moments a la final de temporada que no li dones valor, però la temporada següent després els equips de segona B sobretot sempre tenen el premi de poder jugar amb equips de primera divisió, amb la qual cosa serà un partit competit. Sí, hi ha una part bastant negativa d'aquest últim mes. Estem tenint, doncs, desgràcia amb lesions que no acaben de ser del tot greus perquè al cap i a la fi no perjudicaran els jugadors de cara a la pròxima temporada, però sí que perjudica de cara a poder doncs, donar continuïtat o donar opcions a jugadors que puguin acabar competint. I ja doncs, tot just tenim tota la plantilla justa per poder competir el cap de setmana al Coll i veurem doncs, quin rendiment donarem.